Hi ha una cosa personal que dius, un dia doncs neixes i tens un hotel i no saps per què, no? És allò i ningú de la família sabem per què. Deies: "Com és que tenim això?" "No sé, era l'àvia de l'àvia, però no sabem per què." I els clients, que repeteixen molt i els hi agrada molt, i si no, els que venen de nou, com ho veuen antic, tots volen saber. I a partir d'ells, doncs vaig començar a dir: "Doncs vinga, anem a buscar d'on venim, com és que tenim una fonda, què passava, quin era el context històric", que vaig començar el 2021, es diu aviat. El que passa que la il·lusió d'escriure, una vegada ja he agafat tot el que és el coneixement de Vilanova, escriure doncs ha sigut l'últim any. Anava començant, però tot el que vaig començar ho vaig esborrar. Jo sempre dic que l'hotel no és hotel sense una història, perquè anem lligats. És una empresa que va lligada 100% a la història. Ara imagina't, ve Carnaval, doncs la gent que dorm és per anar al Carnaval, no? És a dir, tot el que passa al Vida, doncs la gent va al Vida i veus què està passant al Vida. Llavors era molt important saber què passava a Vilanova, perquè si no era impossible saber d'entrada ni per què podia haver-hi una fonda, no? Qui era la gent que venia? Per què venien? Què estava passant en el context? Qui podien ser els clients? Sí que sé, per l'experiència, perquè fa relativament molt poc temps que els clients venen un dia o 2, és a dir, la meva mare ja vivia amb clients que duraven 1 any, 2 anys, per exemple, els estudiants de la UPC. Llavors el turisme abans no era un que potser sí, un que passava en carro, dormia una nit i marxava, però de general era gent que s'estava temps. I llavors, doncs, bueno, vaig començar a llegir el diari de Vilanova, a buscar arxius, que hi ha bastantes coses que estan en digital, altres que no, que has d'anar físic, buscar l'eco de l'exposició, els butlletins del Museu Balaguer per veure tot el que estava passant, i en un moment tenia el context històric, doncs dic: "Vinga", em vaig bloquejar pels vàters, perquè dic: "Ostres, no hi ha com anaven els lavabos al 1800?" Dius: "Sí, clar, als hotels netegem lavabos, la meva àvia va posar lavabo a l'habitació, si no l'haguessin posat ara no tindríem hotel." Llavors, em vaig bloquejar, perquè no hi havia enlloc quan arribaven els vàters a Vilanova i la Geltrú. Em va costar molt, dic ara potser amb el ChatGPT li hagués preguntat, però llavors no vaig descobrir, però sí que vaig descobrir una miqueta, per exemple, el diari posava molt que en aquella època renyaven molt perquè la gent tirava les aigües per la finestra, de manera que encara no hi havia clavegueram, hi havia latrines, orinals, i clar, l'aigua corrent a Vilanova arriba bastant tard. Una cosa és l'aigua de la font, que hi ha les seves fonts amb l'aigua. I vaig dir, el 1880 segur que no hi havia lavabos ni res. I llavors ja faig que buiden orinals, buiden latrines, coses d'aquestes. Malauradament descobrim coses que no té res a veure amb per què tenim hotel. No podem seguir, jo volia anar a través de testaments, però el que és l'àvia de la meva àvia no arribem a saber com va heredar res, no? Llavors tenim les propietats però no sabem d'on ens arriben. Llavors això no ho vaig descobrir. Són aquestes coses a vegades que passen quan estàs concentrat escrivint i mirant el que està passant, els diaris i tot, per poder anar fent els capítols, no? Doncs què passava aquell any per Carnaval? Va ploure, no va ploure? Coses així. Doncs sembla que et parlin els esperits. I al final sembla tan de veritat, que és que fins i tot la meva mare diu: "Jo crec que ha passat de veritat." I la meva filla em va dir: "Mama, no em diguis que és mentida el que hi ha al llibre." I dic: "Bé, doncs potser sí, potser és veritat, tampoc podem dir que ha sigut mentida." Tot és una novel·la. La novel·la per mi és una novel·la de Vilanova, és a dir, que té un interès general a nivell que no és allò aniràs aquí, sabràs els cotilleos d'aquest i de l'altre, re. I passa a través d'una fonda, que el nom de la propietària efectivament és l'àvia de la meva àvia, però que no tenim res registrat de llavors, és que ni un paper, ni un diari, res. Llavors tot és el que estava passant aquí a Vilanova. Explica la història de la ciutat, sí que he intentat que l'expliqués des d'un punt de vista del treballador. Són minyones, a més això segur, no, m'ho han dit els esperits i m'ho han dit a l'hora d'estudiar qui era el que tenia fondes, no? Llavors són unes noies minyones, o sigui que comencem de classes bastant baixes i les seves amistats són tot el que són els treballadors, és a dir, una mica la història, doncs, ja et deia, dels boters, dels pescadors i, a més, Vilanova estan passant coses perquè els indianos fan coses, no? Però està tot vist
des d'aquest punt de vista, però fa il·lusió trobar-te a les personalitats i es porten bé, ningú s'enfada amb ningú, és de bon rotllo. Crec, mentre ho llegia, jo, per exemple, no sabia que tot passava tan seguit, no? És que en qüestió de molt pocs anys passen moltes coses i que és un moment de progrés, és a dir, aquell moment és un moment on la gent pensa en el futur, que també hi ha qui m'ha dit ara estem recuperant els orígens perquè com estem amb tant caos de la globalització necessitem saber d'on venim. Llavors no es parlava ni d'on venia l'hotel perquè tothom mirava a futur. Llavors això sí que es veu, que hi ha doncs una... I jo no sabia que era tan ràpid, que era pam, pam, pam. A vegades dius, ostres, estic posant capítols aquí que sembla que estigui fent un flash emocional i dic, no, però és que passava això el 7 de novembre, això el 9 de novembre, això... És a dir, és que estava passant tot molt, molt junt. Llavors és bonic i després és entretinguda i aquesta part màgica perquè m'agrada la fantasia. Ja doncs, passen coses mitològiques, coses de fantasmes i tot això per recordar que és una novel·la. I els capítols, pel que m'han dit, són molt curtets i són molt fàcils de llegir. Però jo vaig fer filologia i a mi sempre m'ha agradat escriure, però amb la criança malament. No les acabo, sóc perfeccionista i aquí m'ho havia fet com... Bueno, ja que m'ho demanen tant els clients, ni que sigui solament pels clients, deixa'm fer-los un llibre. I aquest any fèiem 135 anys i una amiga em va dir, és que tu has de posar com si fossin uns deures, no? Amb un objectiu d'acabar, perquè és que si no, no acabaràs mai. I així vaig fer. Una família que ha sigut sempre de dones, diguem, menys la segona generació, que sí que és un home, i sí que vaig fer també un exercici de saber el context mental, el mapa mental de la dona en aquell moment, i Concepción Arenal comença a parlar una mica del que és feminisme, per això no és un feminisme del d'avui, sí que la mirada, però no hi ha rebel·lions. Per què? Perquè en aquell moment encara dubtaven si el cervell era el mateix i si serien capaces d'aprendre les dones o no. Llavors les feministes creien que si s'estudiava doncs podríem ser tan intel·ligents com els homes. Pensa que no es parlava ni de treballar ni de votar, no? És a dir, i també fa relativament poc, perquè és l'àvia de l'àvia, no? També veure d'on venim també és interessant. Llavors el marc mental era saber si jo podria sumar, no? Que això hi ha una part del llibre que diu si jo sé sumar potser puc vendre plats, si no sé sumar no sé què valen, no? Llavors doncs és tot l'exercici d'intentar sense una consciència clara de dona, si des d'ara es veu la feina que fa aquesta persona per tirar endavant en un marc mental tan, diguem, tan tancat. Doncs ha sigut tot... Primer em va saber greu tancar el restaurant, tot i que donem menjar a les convencions i així, i era com que també necessitava valorar, de dir, mira, aquí s'ha fet una feina durant molts anys de donar de menjar. I no volia perdre el nom de la Fitorra, perquè si no és Hotel César. Llavors dius, bueno, doncs fas l'editorial per fer un homenatge a aquesta noia. Aquesta noia li deien la Fitorra, de fet es diu Males Llengües per això, perquè el nom és el seu malnom que deien que tenia un amant que pescava amb fitora. Llavors jo tot el que he fet és, en base a les males llengües que hi havia d'ella, he fet una novel·la. I llavors doncs he aprofitat per convertir, a més és legal i tot, el que és el nom del restaurant amb editorial, per fer els plats de la casa, perquè ara servim llibres. Ara en faré el dia 3 de setembre a la Sala, que hi haurà la Judit Barbacil i l'Argullol i l'Isidre Roset. És a dir, Déu-n'hi-do, ve gent. Després al Museu Marítim de Barcelona també m'han dit de fer una presentació perquè parla tant del mar que els interessa. I llavors el 15 d'octubre al Museu Marítim. Vaig a Mallorca a fer una presentació el 17 d'octubre, a Manacor, i el 5 de novembre a la llibreria Ona.